Vicent, està pagat el puro, que és que... Està tot molt mal. Està tot molt mal. Ja, tio, li tirem o què? Che, últimamente que estem que mos enixim, no? Sí que hem coses mal faenes i avui tenim casa plena. Cada dia més. Vale, avui ha vingut Enric de Primavera Valenciana. A mi, el primer que m'agradaria saber que mos contares, perquè jo crec que a tots ens interessa, no sabem els passos, si volem presentar una candidatura a Europa, què és el que tenim que fer? Però espera, t'estàs embalant. Primer, Sí, Enric Bataller ha vingut, està amb nosaltres, Enric Bataller, que... Home, però Enric que ja és de la s'expliqui. casa, que ja ha vingut amb nosaltres. Tu. No, però que ens explique quina coalició presenten, vull dir, aquestes Però coses, això és no? a Vull dir, posteriori, li- no? Això és a No, posteriori. home, primer haurà d'explicar el projecte i després ja com el Bueno, projecte va, ha arribat. pues, Vinga, no va. anem a discutir Fem-ho per bé, això, fem-ho bé. Ricard. Va, pues Enric, comenta. Comentas el teu projecte. Crec que ja mos el comentares en les passades eleccions, però repetís perquè a més ara heu canviat un poc el format. Sí, bueno, vos comente. Bona nit. El projecte que presentem, la candidatura que tenim per eleccions europees, té un nom molt llarg. Es diu País i Moviment Rural, República Valenciana, Via Mediterrània. D'on naix tot això? Doncs pues mireu, l'any passat els dos partits valencians, Via Mediterrània, que jo presidisc, i República Valenciana, fèrem una coalició per anar a aquestes eleccions generals que Pedro Sánchez va convocar atrontolladament al l'endemà del problema que va tindre el 28 de maig en municipals i autonòmiques. En aquest moment es va agafar a tots en el pas canviat, però el que van constatar era que n'hi havia un perill cert de que no es presentara per primera volta des de l'inici de la transició, que no es presentara una candidatura netament valencianista. Per tant, davant d'aquest problema, doncs, únicament hi havia dues opcions, o presentar-la o no presentar-la. Nosaltres optàrem per almenys per vergonya torera, tirar avant. Com sabeu, la llei electoral te demana, si no has tingut representació prèvia, des del 2011, que això va ser un regal que es va deixar el senyor Pere Rubalcaba quan va reformar la LORE juntament amb el vot pregat, que ja ha desaparegut, per això altre dels avals no, pues resulta que la llei electoral, si vols anar a unes generals, te demana que replegues un percentatge d'avals prou gran, el 0,1% del cens electoral de cada província. Això és una tasca per a organitzacions reduïdes, és una tasca titànica. Nosaltres ho aconseguirem per la circunscripció de València, no arribaren ni en Alacant ni en Castelló, però almenys en València presentarem una llista que va obtindre al Senat, va arribar a 4.000 vots. Això és una cosa que es va encoratjar a continuar perquè sí que sabien que hi havia un nucli valencianista que per damunt de qualsevol adversitat, de qualsevol circumstància, sí que volia que aquesta flama no s'extingira. Ara venen les europees. Nosaltres en les europees hem parlat en diverses formacions que es presentaven, però no arribaren a ningú punt d'acord. Per què? Perquè cap d'elles estava disposada a acceptar que el País Valencià tinguera una tractativa d'igual a igual, és a dir, que formacions valencianes pogueren incorporar-se a una llista i aportar les reivindicacions pròpies del País Valencià perquè se traslladaren a Europa. Davant d'aquesta situació, què feren? Pues el que optaren va ser per República Valenciana i Via Mediterrània parlaren en un partit català que es diu Convergents, que és un partit que ve de l'òrbita de la extinta Convergència i Unió, i aquest partit tenia intenció de presentar-se a les europees i, a més, ells plantejaven un programa que en la seva immensa majoria era molt semblant al que nosaltres volíem defensar. Per dir-ho ràpid i resumir, el que volíem era també deixar clar que catalans, valencians, són uns pobles mediterranis, uns pobles veïns que compartim molta problemàtica, el tema del corredor, el tema d'infraestructures, la turistificació, la protecció del medi ambient, l'abandonament de l'agricultura, la desindustrialització, tots aquests problemes compartits ens avalen des de la base per fer una candidatura catalano-valenciana, valenciano-catalana, com vulgueu dir, que aquesta candidatura s'ha fet en peu d'igualtat, ja dic, dos partits valencians, dos partits catalans, i pues, hem fet una candidatura tanto monta, monta tanto, no? 50-50. O sigui, hem fet ús, a més, de la facultat que es dona a la llei electoral per tal de presentar una papereta que, a més del nom genèric per a tot Espanya, País i Moviment Rural, així incorpora els noms
República Valenciana, via Mediterrània, per deixar clar que al País Valencià estos partits valencians estem espentant el projecte. I a més, quan arribeu al col·legi electoral, si teniu interès en mirar la papereta, i bueno, jo us demanaré que també que l'agarreu i la fiqueu en un sobre, en fi, si teniu interès al mes de veureu que aquesta papereta pues, té la meitat de noms dels que tenen la resta. Per què? Perquè hem optat, perquè això és el permet la llei electoral, en ficar únicament els candidats valencians que nosaltres aportarem a aquesta llista, que són la meitat del total. Per tant, en aquestes condicions estem molt contents perquè en els companys de Catalunya hem fet una candidatura que és respectuosa en els dos territoris, però que no passa per alt el fet de que, evidentment, n'hi ha uns problemes compartits que tenim que reivindicar en Europa. Totes les formacions que estem ahí, i en això ara de moment me calle, però en fi, compartim la idea que estimem la terra i per això volem buscar una via directa a Europa, sense anar a Madrid a buscar res, sense buscar agències de col·locacions, sense buscar llocs aïllats que puguen colmar alguna vanitat, no. Una tractativa política que presenten uns partits valencians i catalans davant dels seus respectius electorats. Però, Enric, a mi és que m'agrada molt el morbo. Em pots comentar en què has parlat? En qui vareu parlar i no vareu arribar a acords? Bueno, hem tingut converses en diversos partits de l'àmbit, diguem-ne, nacionalista, perifèric, etc. I en tots arribarem a la mateixa conclusió. No n'hi havia una voluntat de fer aquest tipus d'acords i l'única formació en la que hem trobat aquesta predisposició era en Convergents. A més, la llei electoral té una altra peculiaritat i és que quan te vols presentar a les europees tens que presentar avals. Els avals poden ser o 15.000 signatures de ciutadans individuals, cosa que evidentment era una tasca ja inabordable, o signatures de 50 càrrecs electes, que poden ser regidors, poden ser diputats, senadors, etc. Nosaltres sí que trobarem la predisposició en Convergents i nosaltres també col·laborarem, hem parlat en molts regidors arreu del país i al final sí que pogueren obtindre el mínim per presentar-nos. És a dir, que sí que heu trobat regidors que vos avalen, però vos avalen, diguem, per fer-vos el favor o estan involucrats en el projecte? N'hi ha de tot, n'hi ha de tot. N'hi ha gent que ens ha avalat simplement a títol de favor, perquè és gent que se creu en la democràcia i encara que no combregui exactament en el que nosaltres defensem, però entenc que qualsevol proposta política té dret a presentar-se. Per això hem rebut l'aval de determinats regidors arreu del país. I també n'hi ha hagut regidors que no sols s'han avalat, sinó que han volgut formar part de la nostra llista. Vull donar les gràcies, per exemple, a Carles Fontestat, de Massalfassar, que és regidor, és Massalfassar, va ser alcalde del seu poble, actualment regidor d'Urbanisme i que està incorporat en la llista. També Héctor Morales, de Teulada Moraira, que és regidor igualment, actualment, que també està en la llista. En fi, aquestes persones sí que han volgut també fer-se copartícips del projecte, tot i que formalment ells estan en formacions que no són ni Via Mediterrània ni República Valenciana. Val. Podríem, no sé, les relacions en República Valenciana, val? És que són constants, perquè clar, ja vos heu presentat abans a les eleccions, però manteniu partits separats i diguem que sou partits menuts, si em permets dir-ho. Què és el que vos diferencia i que vos uneix? A veure, diferències n'hi ha, com en tot el món del valencianisme en general, diferències entre valencianistes n'hi ha moltes, Ells fan molt d'esment en la idea d'estat valencià, que és una qüestió en la qual nosaltres no incidim tant perquè sí que ens preocupa més, i no ho dic per dir que una proposta és millor que una altra, simplement a nosaltres el que ens interessa és presentar una proposta, diguem-ne, d'un abast transversal, ideològicament ubicada en un espai, diguem-ne, d'un centre progressista ample i que siga integradora de les diferents visions del país que n'hi ha hagut al llarg del temps. Nosaltres el que sí que voldríem és que n'hi haguera més formacions al voltant d'esta proposta. Hem continuat República Valenciana i Via Mediterrània, el que m'emprenguérem l'any passat, i a més hem sigut els únics que al final hem volgut continuar anant de la maneta. Altres
formacions del valencianisme n'han volgut, i això que ja fa mesos nosaltres, a través dels nostres canals de difusió, ja començaren a llançar la idea de que era interessant que es fera una certa confluència valencianista en aquestes eleccions. No hem tingut resposta positiva de cap formació de les que actualment estiguen vigents, més que això, la resposta per part de República. Ens agradaria en un futur eixamplar aquestes aliances, fer una proposta més ampliada, incorporar més gent, però de moment és la situació que tenim, no ha volgut més gent sumar-se. De tota manera, per a nosaltres l'important és, com he dit abans, que una proposta feta des d'ací, des del País Valencià, impulsada des d'ací, estiga present en les eleccions i puga concitar el vot de la gent que no se resigna ni a esperar instruccions de Madrid ni a caure en esparanys que estan caient ara, que bueno, ja sabeu ara, però malestirs d'aquestes eleccions, i si voleu ara lo comentem amb més deteniment. Home, podràs dir tu que Compromís nos presenta les eleccions com a partit d'estricta obediència valenciana? Bueno, Compromís ha anat a fer una coalició, cosa que és molt respectable. Crec que n'hi ha hagut un cert problema d'ubicacions en les llistes, me pareix. El problema al final serà resolt, sembla que bé, perquè per el que diuen les enquestes, la persona que ha col·locat Compromís sembla, de moment, que té opcions de col·locar-se. Bueno, doncs donem l'enhorabona a la gent que se col·loca políticament, però les propostes polítiques creiem que són altres coses. És molt divertit perquè resulta que, per exemple, una proposta com la d'en Comuns resulta que no ha arribat, en les últimes eleccions catalanes, no ha arribat a 182.000 vots i té el número 2 d'eixa llista, no? I, per exemple, Compromís té el doble en les últimes autonòmiques, 350.000. Sempre n'hi ha gent que desplaça més del que pesa o que a lo millor sap negociar bé, o a lo millor al contrari, n'hi ha gent que se conforma en que li donen el que siga simplement pues, per saber que entra. Això són problemes de cadascú. Nosaltres el que volem és fer un treball de llarg recorregut i que el País Valencià passen les contingències que passen, tinga una oferta política consolidada, pròpia, amb programes propis que se vagin renovant, que se vagin canviant, però des d'ací, des del país, i que cada vegada que n'hi hagi una contesa electoral se sotmeta al juí de l'electorat valencià. Això és el que nosaltres volem. No? Altres formacions confien en les obres que les cauran d'altres. Bueno. Val. I una cosa, perquè habitualment el valencianisme sempre ha intentat pujar a partir de grups municipals, no? I anar creixent. Vosaltres diria que esteu fent el pas al revés, no? O intentar fer el pas al revés. A veure, el municipalisme és molt interessant perquè el treball des de la base municipal és el que aporta una experiència més directa dels problemes de la gent, és el que, diguem, jo crec que fogueja més als aspirants a representar els polítics i, evidentment, té una dimensió molt important. El problema és que en moltes eleccions, al final, el que decanten els resultats són els vots, m'explique. En els pobles menuts, a lo millor, una quantitat reduïda de vots pot determinar el govern d'una alcaldia. En les ciutats grans les coses no són així. I quan parlem d'eleccions, per exemple, eleccions al Congrés i Senat o eleccions europees, ahí clarament els vots són una cosa que se compta, se pesa i se medís, un a un. Entonces, els vots interessen un a un i per grapats. Com més grans els grapats, millor. I, evidentment, els grapats de vots grans estan en les ciutats grans. I, per tant, ahí és on tenim que fer esforços. Quan fem unes eleccions que no són estrictament d'àmbit municipal, a això s'ha de fer un esforç redoblat per aconseguir una bona cosa de vots. Enric, una pregunta. Per què el nom de la candidatura és País i Moviment Rural? En principi, els nostres socis catalans es proposaren que la candidatura fora Convergents República Valenciana via Mediterrània, perquè ells pensaven, i jo compartís la idea en ells, que el nom Convergents fora de Catalunya, en el conjunt de l'Estat, perquè sabeu que són circunscripció única a les eleccions europees, en el conjunt de l'Estat aquest nom té unes connotacions positives, perquè a molta gent li recorda una certa imatge de catalanitat
en cert moment, que va ser dialogant, que va ser bardissa de molts governs, etc., i que això, per a certa gent, podia ser una cosa positiva. I ells es plantejaren que volien gastar el seu nom com a nom primer o paraigües, diguem-ne, de la coalició, i a nosaltres va semblar bé, va semblar positiu. El que passa és que posteriorment ells es plantejaren el canvi al nom paraigües de País i Moviment Rural, perquè realment ells volen fer molt d'esment en els territoris agraris, de Catalunya, incloent també la Franja, incloent altres àrees, en els quals, evidentment, els problemes generals, diguem-ne, que es donen en Catalunya, en València, etc., també està el problema específic del camp, de l'abandonament del camp i la necessitat de bastir algun tipus de moviment que mene a un revifament de la vida en el camp, no? I de les infraestructures agràries. Entonces ells pensaren que a lo millor, i sobretot pense que, això és una conjetura que tinc jo, però pense que a lo millor, tenint en compte que es presenta també una candidatura de l'Espanya vaciada, diguem-ne, que també fa en unes idees d'alguna manera semblants, no? Que també reivindica la importància dels territoris en despoblació, doncs ells pensaren que la manera de conjugar totes aquestes idees en el nostre espai era este nom. La veritat és que el debateren i al final, bueno, pues, digueren que avant en el nom este, mantenint al País Valencià també les sigles República Valenciana Via Mediterrània. És que així els llauradors sempre han estat associats a Vox, no? A l'extrema dreta, per almenys entre valencians. Això seran alguns i ara Vox és un fenomen molt recent. Sí, però a l'extrema dreta, en el meu poble, en Montrepoix i Mirambell eren tots del PP. A veure, no sé, oradors, n'hi ha de tot, i n'hi ha sindicats agraris molt progressistes, Sí, sí. i jo personalment conec llauradors de tots els tipus. A lo millor el que passa és que com Vox és un partit que crida molt alt i fa molta protesta i molt de rebombori, pues a lo millor entre determinats sectors que d'alguna manera els han parat l'orella, pues sí, també n'hi ha llauradors. Però com n'hi ha taxistes, n'hi ha pintors, n'hi ha advocats, jo sóc advocat i si vols te comente tota la quantitat de companys que tinc votant a Vox, I xutxes. sí, el segment jurídic és especialment molt procliu, i això que és gent que presumim tots que tenim molts estudis i som molt sabuts. Mira, i se suposa que no són tan fàcils d'enganyar com gent que potser no ha estudiat tant, no ha tingut l'oportunitat, no sé. Per tant, jo del tema de Vox igual a camp o igual a agricultors, jo d'això no faria... Vull dir, no crec que siga això, que se puga donar una unió d'aquest tipus, no? El que passa és que, evidentment, l'agricultura vol unes solucions que no se li donen. No se li donen. Quan tenim models d'èxit que els tenim al costat, per exemple, França, on França ja fa temps que va decidir que la salvació del seu camp no era convertir-lo en un camp temàtic, en una mena de Disney World, en agricultors subvencionats per a viure com pogueren, per aguantar els turistes. No. En França s'ha fet el raonament de que el camp és una realitat integral. Quan tu parles de camp, parles d'agricultura, parles de protecció dels boscos, de prevenció d'incendis, de turisme rural sostenible, d'activitats de natura, parles de moltíssimes coses. Al final, en França, per exemple, el que han aconseguit és tindre un camp que està molt poblat. Tu vas per el camp en França i n'hi ha molta gent, una densitat important i un volum de serveis, diguem-ne, prou acceptable, que està molt bé. Mentre en l'estat espanyol no tinguem el mateix, doncs, evidentment, se produirà la despoblació, se produirà l'abandonament i se produirà la desesperació que pot fer que molta gent busqui respostes extremes, no? Però la solució seria eixa. I, a més, per exemple, si es tenen que donar ajudes, a més que les ajudes s'acoplen a la realitat dels llauradors. Per exemple, no pot ser que l'estat espanyol doni les ajudes de la PAC en funció dels terrenys. Això beneficia els latifundistes de Castella, d'Andalusia. Nosaltres no, tenim explotacions xicotetes, així tindrien que donar les subvencions per productor, per professional de l'agricultura. Però no se vol fer això. Això sí que fan en França, per exemple, i això ha tingut un resultat. Clar, és la diferència. Ells, des de la revolució en França, ells estan promoguent una mena de classe mitja agricultora, o sigui, de gent que pot viure relativament bé del seu treball i que té un estat al costat que l'està protegint, i en canvi, així l'estat espanyol, pues, ja sabem que no. Ni l'agricultura en general, ni la valenciana especialment.
Però això és el que sempre diu Ricard, perquè el paper dels valencians no és productors ni indústria, no? Productors d'aliment ni indústria. El nostre paper en l'estat espanyol és de cambrers, no? Ricard, Sí. això és el que sempre dius tu. Sí, Sí, de fet, les ajudes de la PAC crec que era 20 o 30 vegades. A veure, 20 com a mínim, i la de 30, vull dir, que ho estic sentint bé, 20 Sí. o 30 vegades l'agricultura andalusa s'emporta més ajudes de la PAC que la valenciana. I l'agricultura andalusa no és ni 20 ni 30 vegades l'agricultura valenciana. Entre altres coses perquè l'agricultura valenciana continua sent la tercera per producció de l'Estat. Continua, perquè està baixant, està baixant molt perquè és una política planificada. Vull dir, d'abandonament del camp valencià. El tractat en Sud-àfrica és el paradigma perquè el camp valencià s'ha de convertir en els horts solars, vull dir, un gran hort solar de plaques i de macrogranges solars. Vull dir, Però acabeu d'assenyalar el gran problema que tenim, i és el pes poblacional i el pes polític. clar, Ara no, però mateixa- Exacte. en este cas és pes de productor, vull dir, nosaltres som el quart en població, però l'agricultura valenciana és la tercera. No som I crec que en territori no som el quart tampoc, estem per davall. Vull dir, som xicotets, entre cometes. Estem Però superpoblats, de fet. Però si imagineu a nivell polític, a l'hora de decidir com distribuïm la PAC a nivell d'Europa, sabent que Europa són els estats, bàsicament, Sí, qui però remena atenció. són els estats, perquè l'estat espanyol com a entitat política, per on optaria? Clar, Per però atenció. l'antifundisme o pel minifundisme? Clar, productiu? sí, però va a banda. Vull dir, això va a banda perquè Evidentment. una cosa és les polítiques a nivell europeu, però després la negociació de l'Estat. Vull dir, les polítiques a nivell europeu és el que tu estàs comentant. Vull dir, els interessos que defensa l'estat espanyol sempre són els contraris als nostres. Vull dir, tal qual. Vull dir, perquè és així de simple. Vull dir, en general, i en este cas de l'agricultura és totalment, perquè nosaltres és cítrics i en la resta de l'estat no hi ha massa cítric. És ramaderia i això, la llet i totes aquestes coses. I a banda el minifundisme contra el latifundisme. I això per una banda. Per tant, els interessos de cara a negociar aquests grans temes, vull dir, van en contra, no? Vull dir, estan negociant en favor en favor d'uns interessos que són diametralment oposats als nostres. Però és que a banda d'això, quan després arriben les quantitats a l'engròs que es negocien entre els estats de la PAC, de dir a tu, Espanya, te correspon X milions d'euros. Ahir Espanya, dins del seu territori, es distribueix com li dóna la gana. Atenció. Sí. Per tant, no és Europa, no és Brussel·les qui diu agricultura valenciana 20-30 vegades menys que l'andalusa. No. És Espanya. I després n'hi ha una altra, que no és tampoc com aquestes coses que es diu, no, és que tu eres insolidari, pobres andalusos, tal, no sé què. No. Perquè el principal receptor andalús de les ajudes de la PAC és la Casa d'Alba. Sí. Vaja. Plot Vull dir, twist. i és el principal. Visca Que l'altre dia, de l'antirègim. fet- Correcte. Què? Fitzjames Stuart, Vull dir, Jacobo de no sé què, Fitzjames Stuart, de la Casa d'Alba, que eixia... Jacobites escocesos. Sí, correcte. Que eixia en una entrevista en El Mundo dient que ell també estava com a agricultor, estava molt es rebel·lava i estava molt indignat perquè se sentia molt discriminat. Amb un sistema És que broma, privilegia bàsicament el seu sistema. És Correcte. espectacular. Increïble. Vull dir, és que Espanya és això, vull dir, te discriminen d'una manera cafre i damunt se't pixen a la cara directament. Sí. A més, una qüestió interessant que a lo millor sí que seria per dedicar-li en algun moment un monogràfic, quan es va fer l'estat espanyol a partir de la restauració, quan es configura l'estat tal com el coneixem ara, en aquest moment això se fa com una suma d'interessos de les diverses burgesies territorials, però la burgesia valenciana pinta poquet. Ells asseguren, diguem-ne, unes posicions de certa llibertat per exportar els seus productes, és l'època daurada de la taronja, etc. Però ells abdiquen, no tenen interès en entrar en els entramats de l'Estat, i això es nota ara, és a dir, en l'estat espanyol, quan en Madrid se té que decidir alguna cosa, els interessos que estan en presència són els interessos d'altres territoris, simplement perquè ells tenen a la seva gent des de generacions clavada dins de l'Estat i és la que fa que l'Estat pense com els interessa d'ells. L'estat espanyol mai podrà pensar com els interessa als valencians perquè bàsicament no té a cap persona de pes clavada. Vull dir, pot haver algun valencià en algun lloc important, però no està en concepte de valencià.
ni representant interessos concrets valencians tangibles, està a títol personal, doncs perquè ha fet alguna oposició o per ves-te a saber per què. Però realment no n'hi ha una presència d'interessos valencians. Jo me'n recordo quan estava, i no sé si vos l'he comentat alguna vegada, m'imagino que sí, perquè és una anècdota que conté molt, però quan jo estava en el Congrés, que jo era el portaveu en el grup mixt de la Comissió d'Agricultura, que duia pesca també, quan se tocava algun tema de la pesca del Cantàbric, bueno, el nivell de cerimònia i el nivell de cobertura mediàtica i el nivell de transcendència pareixia que els uixers anaren ahir tots en pescanova obrint perquè pareixia que venia la borrasca de l'Atlàntic, venen les sardines del Cantàbric, que tenim que parlar de les sardines, mare de Déu. Això era una cosa que s'acabava el món, no? I després, pues, la indiferència amb la que se rebien els temes que pogueren presentar que venien del país, no? O sigui, el País Valencià, vist des de Madrid, únicament és un immens xiringuito que obre l'1 de juliol, tanca l'1 d'octubre i ja està, algú se quedarà a les claus i la resta de l'any, pues, bueno, no se sap de què viu, no? Però això sí que és un tema, a lo millor sobre el qual en algun moment fer un monogràfic, per què absència d'elis valencianes en el poder central, no? I les conseqüències d'això seria interessant, sí. Sí, però ahir discrepo una miqueta de tu perquè, evidentment, l'abdicació de les edits dirigents valencianes és òbvia, és indiscutible, no? Això per una banda, perquè vull dir, la seva màxima expectativa vital és compartir llotja del Bernabéu. Això, el fracàs de les elits valencianes és absoluta. Però també és de veres que el poder en Espanya, des de la Constitució d'Espanya com a estat modern, si és que això de modern se li pot aplicar, com a estat liberal almenys des del segle XIX, i més encara en este règim del 78, el poder és ètnic absolutament. Vull dir, està restringit a això, allò que deia Ortega y Gasset, de solo cabezas castellanas están preparadas para comprender el problema de l'Espanya integral. Vull dir, si mirem tots els àmbits de poder, veiem que bàsicament està concentrat a Madrid i s'ha acabat. I hi ha ni sagues de cognoms que es repeteixen. Siga igual que estiguem parlant del canovisme, volia dir, de l'època de la Restauració, de la dictadura de Primo de Rivera, fins i tot en la Segona República, franquisme i ara. Sí, sí. Exacte. I continuen exactament igual. I fins i tot ni sagues que poden ser perifèriques, entre cometes, com els Calvo Sotelo, vull dir, se madrileñisen de seguida. O sigui, vull dir que és que si hi ha una excepció que no és ètnica des del primer moment, s'ennitissa en puresa racial sense problemes, en una generació o menys. No, el que passa és que tu fixa't, jo crec que l'Estat, per exemple, sí és prou etnicista en aquest sentit, però també té tolerància, diguem-ne, en les minories ètniques de la corona castellana, perquè gallecs, asturians, bascos, serien aquestes minories ètniques, però dins de la corona castellana. I, per tant, això sí que n'hi ha una capacitat d'influència, per exemple, un tema del qual no se parla mai, però fa uns anys recordeu que esclatà un problema en Somàlia, en el tema dels pirates que abordaven vaixells pesquers, etcètera. I, bueno, pues, les empreses armadores espanyoles, que la majoria eren basques, pressionaren al govern i l'exèrcit espanyol se va embarcar en una operació militar dirigida per França, que està en base en Djibouti, que encara continua, una operació combinada marítima naval, i bueno, pues, l'Armada espanyola està ahí protegint els arranxales bascos per a que puguen fer el seu negoci tranquil·lament. A mi m'ha pensat en algun moment arribar a protegir-me els meus camions de taronja quan van cap a Europa, a mi només pensar això ja, vamos. Sí, no, però de totes maneres, vull dir, això són qüestions que els bascos sí que han sabut unir-se per a reivindicar certs interessos estratègics, perquè, per altra banda, jo no recordo l'últim president basc, per posar un exemple, l'últim president basc de l'estat espanyol. Però ministres com a tal n'hi havia mogolló, no? Sempre n'ha hagut. Ministres com no. No? Dius? Ens hauríem d'anar possiblement a inicis del segle XX. Sí que recorde un president. Maura Rochinat Bilbao, crec. És Eduardo Dato. Probablement siga el basc que era de Vitoria, espanyolíssim, i a banda Vitoria la part menys euskaldun, entre cometes, no? El menys basc. Vull dir, però no tenen...
Però aquest debat, a mi, este debat, disculpeu, a mi moltes vegades me mata perquè recorde titulars de El Levante o les províncies de ningún ministro valenciano en el nuevo gobierno PP o PSOE, però és que després han tingut ministres com Ábalos, valencianíssim. Això a banda, És això a banda. que també és un Sí, debat que a sí. mi me dic, ¿pa què? El primer que digo a Ábalos cuando arriba al ministerio es de, oye, que no por ser valenciano voy a tratar mejor, voy a tener un trato especial con la comunidad valenciana. Això és el O sigui, primer ja, que diu quan ja, arriba ja, al ministeri, I ja, ja després sí que té defensa un perdonar, tractat. no? No, però és que sí que té un tracte especial, especialment lesiu. Sí, O sigui, correcte. continuem empitjorant amb Ábalos en el ministeri del que veníem abans, Vull dir, Ui. o sigui, sí que va Eh, tindre un tracte de favor a discriminar-nos més del que ens per, corresponia. per privat, el senyor Vicent ens ha enviat per privat un enllaç de ministres del govern espanyol nascuts al País Basc i bé, ens acaba de xapar la boca a tots. Tenim des de Leire Pajín a Íñigo de la Serna, Vicente Uribe, Sí, però Fernando no Espinosa de los Monteros i Bermejillo. No, a veure que com a Verne n'hi ha, però Sí. vull dir-te que no tenen una representació... saps el que vull dir? No són com els gallecs, entre cometes. Però Que sí a mi que... em sona que inclús en l'època de Franco, és que no recordo noms, perquè Sí, jo clar. A veure, Claro, ministres n'hi ha claro. sempre. Però Sí, no, però això dic en de pes. el ministro No, vasco, el ministro catalán... dic en pes, dic en pes. Però No. quan soc de números, els noms se m'escapen sempre, aquestes coses. Ara després ho comentaré, però jo Vi- Com el famós vaig a buscar. Aprofitant que tenim Enric... Digues, Enric. No, Digues, Enric digues. estava parlant, però... molt conegut de l'època de Franco va ser Villar Palací, el que I va... serà valencià. Era valencià, el sistema, l'HB, en fi, el nou sistema educatiu espanyol. No? I el que va introduir les llengües vernàcules en el sistema, Sí, sí, sí. com es deia llavors. Sí, però Pues ja és algo. quan clavem algun ministre valencià i tal, no, realment això no vol dir que n'hi hagin parcel·les de poder corresponents, no? No és, que és lo important, no? Més enllà de la dada curiosa, no? Clar, no, a veure, que se mantenga bé, vull dir, Sí. tots els que estan no actuen com a valencians, per entendre'ns, però és que ni tan sols així representem els valencians el nostre pes poblacional en els llocs de decisió i en els llocs de poder. Això és el que volia dir. Després, si alguna vegada hi ha un valencià, doncs Sí. ahí queda, no? Però el que tu dius de casualitat. O sea, n'hi ha de casualitat perquè algú li devia un favor o el que fora, però no va com a quota valenciana. Jo crec que vols dir això, no? Mm. Sí, sí, exacte. No és una quota valenciana. Els valencians no tenim quota mai per a res, Per a res. O sigui, això no és... Com que no? Això Per a Quota sumar. d'exclusió. Tenim. No, tenim quota en sumar i ja està. Enric, aprofita que estàs, per tornar a aprofitar que te tenim així. Una pregunta. Ara mateixa, quin agent se vos apropa al vostre... Ara parle de via mediterrània, d'acord? Quin tipus de persona, quin perfil de persona és el que s'està apropant a via mediterrània? Perquè ara mateixa és innegable que el valencianisme està totalment desorientat. Hi ha un partit, de moment, majoritari que està en una situació complicada a nivell intern i hi ha molta gent cremada. I suposa que se vos estarà apropant sí o sí algun tipus de perfil que veieu en aquestes persones. Veieu alguna cosa en comú o... L'últim que s'ha afiliat se pareix molt a tu, per exemple. Guapo, ulls blaus, calvet, però encara bonic? L'últim afiliat. No, broma, no. A veure, Catxes. nosaltres, a veure, lo que estem treballant és en gent que mira el valencianisme, com te diria, sense complexes. És a dir, el valencianisme durant molt de temps ha sigut una cosa de pobres ideològicament, i per tant això arrossega i perjudica molt. I m'explique, el valencianisme durant molt de temps ha tingut que passar una travessia del desert, no ha desenvolupat, en la meva opinió, uns mecanismes orgànics tan potents com en altres territoris, ve a Euskadi, per exemple, i tot això es paga. I finalment, quan el valencianisme té l'opció de tocar poder, doncs, en la meva opinió, que me puc equivocar, però en fi, jo crec que se malbaraten moltes oportunitats, no n'hi ha un convenciment ideològic per dur endavant les coses a la mateixa intensitat que les fa la dreta,
n'hi ha una sensació perenne de que s'ha tocat poder pues, com de prestat, i com estar de prestat, pues, bueno, que dure el que se puga, perquè en algun moment això se perdrà i quan se perd pues, bueno, pues és tornar, se suposa, la condició natural. Tot això no pot ser. El valencianisme que jo recorde de quan començava la democràcia era un valencianisme molt diferent, potent, valent, en ganes realment de governar i sobretot de conformar la societat, és a dir, d'alguna manera d'obtindre la victòria en la lluita per l'hegemonia. El País Valencià era un territori, era una identitat, era una llengua, era una història i era una voluntat de projecció cap al futur. I aquestes eren les idees en què se sustentava una voluntat d'hegemonia. Tot això han passat moltes coses, no és qüestió de tirar culpes a ningú, però al final jo crec que la situació actual que tenim és d'una manca absoluta de voluntat d'imposar cert pensament que honestament intente guanyar-se l'hegemonia social. No n'hi ha, no n'hi ha. I quin tipus de gent s'acosta a nosaltres? Pues s'acosta gent que s'ha donat que a lo millor el camí que s'havíem emprès durant molts anys pues, és un camí que ja s'ha tancat, que ha arribat on podia arribar, i ara a lo millor cal fer altres coses d'una manera més transversal, més oberta, sense apriorismes molt estrictes, d'una manera, com te diria, conciliadora, i estem trobant moltes complicitats en gent que o ve d'altres formacions o directament no ve de res, perquè també jo m'he donat compte ara en aquest procés que hem fet ara preparant les candidatures europees, m'ha donat que també n'hi ha un país nou en moviment, en els pobles, en les comarques, que jo no coneixia, que està fent-se, que està desenvolupant-se i que la gent que vulgui estar en política pues, tindrà que conèixer-lo. A lo millor les coses vistes des de València estrictament pues, tenim un scope, una visió molt limitada, però a lo millor si anem al país, si anem a la Marina, si anem a la Safor, si anem a altres llocs, pues trobem que hi ha una realitat prou viva, d'on se pot poar molt, no? Aquesta seria la idea de per on volem anar, no? Un valencianisme de mira molt ampla. I ara, Vice, pregunta una miqueta punyetera. Sí, sí. Per què via mediterrània? Perquè a mi em va sorprendre el nom. Pues mira, El Mediterrani, més que res, sí. me desubica una miqueta. Pues mira, te vaig a ser absolutament sincer. I Per no sé... què no via valenciana? No és la pregunta. No. Gràcies, Ricard. Explica la primícia, si teniu interès. A veure, el nom inicial que barallaren era l'Olivera, que ens agradava moltíssim, els precursors inicials del projecte, l'Olivera. Problema, nosaltres, quan muntaren el partit, en aquest moment el senyor Pedro Sánchez va fer dissolució anticipada de les Corts, no me recorde, bueno, el 2019, tingueren que anar a eleccions i el problema que teníem era que tenien que enregistrar el partit molt ràpidament. I què passa? Que n'hi havia un partit local, però que també s'havia enregistrat d'àmbit autonòmic, que tenia un nom composat, no diré quin, guió l'Olivera. Llavors, per no tindre problemes en el registre, decidiren descartar aquest nom, sense oblidar-lo. Bueno, potser en un futur el recuperem, perquè era curt i era molt expressiu. I el nom Via Mediterrània es va agradar perquè combinava moltes coses. Una via és un camí, és una projecció, te porta a algun lloc, al mateix temps el país és una via, nosaltres, el País Valencià, som una via que va per la mar, des de Catalunya baixem cap a la mar, i és un territori divers, plural, horitzontal, com són les vies, però n'hi ha diverses estacions. L'estació d'Alacant no és el mateix que l'estació de València, i per això la gent que ha volgut actuar en mirada estrictament de València s'ha estavellat en Alacant, perquè és una altra realitat, ni millor ni pitjor, diferent. És una altra estació, com és una altra estació en les comarques centrals, una altra, ni millor ni pitjor, com és València i l'Horta, com és la Plana, com és el Maestrat. El País Valencià té diverses estacions i continua, paga dalt i paga baix. Per tant, volien donar aquesta idea de continuïtat, horizontalitat, no jerarquia, ningú està per damunt d'un altre, en una via totes les estacions són successives i, a més, és una via que està al llarg de la Mediterrània, que ens porta al nostre espai de confluència natural, que és la Mediterrània i Europa, en definitiva. I per això el nom. Que va ser un nom que lo tingueren que muntar ràpid perquè l'Olivera no podia ser. ¿Y l'Olivera per què? I si seria l'altra pregunta, no? L'Olivera, que per què ens agradava? Sí.
Pues perquè l'olivera jo crec que diu el mateix que acaba de dir, però millor. L'olivera és un arbre que representa perdurabilitat. L'olivera dona fruit quan passen molts anys, viu moltíssims anys, ha vist passar moltes coses, és símbol d'alguna manera de la permanència del Mediterrani, de la successió de civilitzacions, de la força de la terra, de les arrels. És un arbre molt sec, molt àrid, però que té un verd preciós, encara que parega una contradicció. És un arbre que dona fruits, és un arbre molt útil, encara que estigui sempre ple de pols. Bueno, és un poquet... representa, no?, el que som els mediterranis, d'alguna manera. Val. I a més, fugint del centralisme capitalí, que és Valentí, en realitat és un arbre que representa molt bé València, perquè de nord a sud i de la costa quasi pràcticament de l'interior és un arbre que està present, a diferència de la taronja, per exemple, que és el tòpic, l'olivera te la trobes a quasi qualsevol lloc del país. Exacte. Cosa que la taronja no, en això sí. Importada, això és... Sí. Bueno, l'olivera també està importada, que no és autòctona a la península ibèrica, t'ho s'ha de dir, Un 100%. Però bueno, ja porta 5.000 anys una cosa així, o sigui que ja Sí. Sí. Ja la naturalitzen. Sí. A veure, no podem demanar el vot per Enric, ¿vale? Perquè sabeu que els militants de Compromís tenen que donar suport al partit, no podem donar suport a altres formacions, però sí que podem donar veu pues, això, a altres candidats. Aleshores, Enric, com dir-te-ho? Per què t'han de votar a tu i no, per exemple, a un altre partit? Aquesta és la pregunta que he de fer, que no vaig a dir noms. Ese partido que usted me habla. Per què t'han de votar a tu? A veure, home, si me votara a mi seria una meravella, perquè jo soc el primer suplent de la llista i, per tant, si jo així seria un miracle polític. Bueno, realment, vull dir, és un partit que hem creat una gent. Jo he estat simplement impulsant això i, bueno, estic com a suplent, però estic molt content de que País i Moviment Rural, República Valenciana, Via Mediterrània, sigui una realitat que tindreu les paperetes davant. A veure, per resumir-lo, nosaltres estimem la terra i per això volem una via directa a Europa. No volem fer desviacions, no volem sotmetre-nos a altres projectes que, bueno, poden parèixer ben intencionats, i no ho discutiré, però que d'alguna manera es col·loquen els valencians en la situació en la que estem, que és sempre tornant a la casella d'eixida. Cada volta que venen unes eleccions és com si el valencianisme acabara d'aparèixer i tinguera que presentar-se de noves, perquè, amb independència de que en alguns moments formacions que han representat el valencianisme en determinat moment han tingut bons resultats, però tot ha sigut en una mancança de corpus, diguem-ne, teòric i organitzacional que ha fet que després les quotes de poder, igual que han vingut, s'han anat. I hem d'entendre que el País Valencià és un territori en què, per desgràcia, per una sèrie de factors que no m'estendré, però, bueno, la població que s'estima al país hauria de fer un esforç d'estar unida i d'entendre que els enemics que tenim al nostre poble són importants. I no entrem només en les batalles culturals a les que estem molt aficionats Vox i altres, però des del punt de vista simplement dels nostres interessos com una societat vertebrada que vol continuar i projectar-se en el món del futur, el que estem tots plegats i trobem aquesta via directa valenciana seria interessant. I, en definitiva, i en això acabaria, el que ens interessa és que en Europa s'imposi una visió des del sud. A veure, quan parlem d'Europa, normalment parlem de que és el nord, la gent que són llestos, espavilats, productius, treballadors, tenen diners, i marquen la pauta del sud, que tenim afició a la cesta, tenim afició a l'esmorzaret, tenim unes aficions, a lo millor, que se diu que són poc compatibles en la laboriositat i, per tant, hem de ser objecte d'una direcció sàvia per part del nord. Això es va veure quan el tema dels fons de la Covid, de recuperació de la Covid, que les declaracions que feien els polítics representants de Països Baixos, de Dinamarca, d'Alemanya, feien vergonya sense que el president de l'estat que tenim així es diguera res, perquè es tractaven com una cosa colonial totalment.
I això no té que ser així, no únicament per una qüestió de dignitat, sinó perquè tampoc és real. Si a lo millor, si mirem les coses des de València, no se n'adonem, però jo convido a tot el món, com faig jo, que tots els caps de setmana se'n vaig a la Marina, per exemple, i veig la realitat que n'hi ha ahí, o a la Safor, per exemple, i veig la realitat d'un país mestís, d'un país que se va barrejant, d'un país on és del sud, ja hem passat a formar part inseparable de la vida del nord, des del nord, perquè, a veure, la gent del nord aguanta gràcies a nosaltres, gràcies a que cada 2 setmanes pot agarrar-se un vol barat, vindre ací i prendre el sol en Xener, fer bicicleta i menjar bo i barat. Nosaltres som els que donem una qualitat de vida, acompanyada d'un bon, dins del que cap, d'un bon estat de benestar, una bona sanitat, uns bons serveis socials, una bona educació, perquè cada vegada, a més, tenim més residències instal·lats, més espais, i tenim més gent, en definitiva, que està compartint el nostre mode de vida. Per tant, si nosaltres ara som imprescindibles per a que pugui continuar el mode de vida del nord, evidentment, jo compte, jo demane, jo vote. I jo tinc que estar en la Unió Europea, no sols anant a parar la mà demanant almoina, sinó algo més, a condicionar les polítiques i fer que les polítiques des d'allà es facin amb la meva mirada, amb els meus interessos i preservant el meu espai, que per lo que veig tots els dies interessa tant a la gent del nord. Vale, pues, Enric, espero que tingueu molta sort. I per acabar, Ricard, conclusions. Jo necessito fer el friquerío que he de fer ara, perquè abans estàvem parlant de lo dels bascos i tot este rotllo i ja estan mirant una miqueta per damunt. Vull dir, i Eduardo Dato, a veure, és fill de Alavesa, però no acaba de ser, vull dir, era més cunero, sí que tenia molta influència en Vitoria. Vull dir, però realment vull dir, és madrileny, de fet fou alcalde de Madrid, vull dir, tota la vida la va fer en Madrid i tot això, i vull dir, sí que controlava el Partit Conservador a Vitoria, per això. Vull dir, el basc, que jo sàpiga que jo hagi pogut trobar només el José María d'Areifa deu de ser el que vos esteu que dieu, no, n'hi havia uno que tenia molta influència. José María d'Areifa en l'últim franquisme era dels que tenien més influència. Però... Sí. El tío i el nebot, Mayor Orejas, sí. Exacte, però com a president només he pogut trobar un que naix en València, però és basc, de l'exèrcit, naix en València perquè és militar, fill de militars, val? I després un altre que és Allende Salazar, Allende Salazar, perdó, que naix en Guernica, és l'Euskaldun com toca, no? Però també, vull dir, evidentment no era una ranxale qualsevol, per a que ens entenguem, De quin any estem parlant? Això de 1000... A veure, ara t'ho diré. Mira, de fet, en 6 mesos, de desembre del 19 a maig del 20. D'este segle, ¿no? Vale, és el que crec... Quan dia jo que me sonava algo del segle XX serà el que tindràs. Del segle este. Un dels just anteriors a l'assassinat d'Edat o la dictadura de Primo de Rivera, un dels últims. Estos últims anys de la segona restauració borbònica, que eren Meleta de Romer. Meleta de Romer. No, a veure, simplement per dir-ho, no? Perquè com ho havien dit ahir unes quantes dades que després ens poden dir que estaven equivocades i tot això, perquè en certa manera, no? Pues, doncs ara tenim ja dades més concretes, no? Però que al final que el poder en Espanya és ètnic de facto, però és que damunt també consideren de ius sanguini. Per entendre'ns. Per això que diuen, no? La nació cívica i tal, i totes aquestes coses. Sí, exacte. Sí. No, la conclusió que moltíssimes gràcies, Enric, com sempre, per passar així i explicar-nos el seu projecte polític vull dir, en tot de detalls i en tota la bona voluntat i considerem el saber fer i la generositat, no? De vindre així a explicar-nos el vostre punt de vista. Moltíssimes gràcies. Gràcies.